me van aprovar y me diu, ara tienes que, para la licenciatura de artista fallero tienes que plantar un par de falles en València. Fill de puta, cabró. Bé, i llavors això, pues llavors jo vaig plantar 2 falles aquí a València. Clar, però a mi me diuen, tú tienes que llamar la atención. Tú tienes que llamar la atención aquí, ¿eh? Digo, pues yo sé, tengo ganas de llamar la atención. Yo tengo muchas ganas de llamar la atención. Yo tengo muchísimas ganas de llamar la atención. Y llavors digo, y métete con algo importante. ¿Y con qué me puedo meter? Digo, métete con la Rita. Dic, bueno, pero si ya se dice todo de la Rita, que si el cabanyal, que si los jardines, que si las plantas, que si el ayuntamiento, que si lleva ya muchos años aquí. Digo, pero tú no sabes que ella es de la cáscara amarga. Digo, yo no sé, que es de la cáscara amarga. Ay, yo no lo había notado. Digo, aquí se habla de que ella es repostería fina, hombre. Yo digo, ay, pues yo... No, no se rían, no, que es Cartagena, que se rompan el culo de reír. Bueno, perdón. Y entonces, pues, entonces yo la verdad me quedé un poco así, digo, pero ¿crees que? Sí, métete con ellas, sino que no pasa nada, estos son fallas, hombre, aquí todo el mundo se mete con todo el mundo. Y claro, críticas, falla, pues eso, rollo, ¿no? Así. Aparte yo vi a un Zaplana como le daba así por el culo. A mí me han dicho que me ponga en la calle a hablar, ¿eh? Yo, bueno, yo suelto todo lo que me rota. Y, no sé, así, aquí a lo mejor vienen y nos detienen, bueno, no, en fin, no, es, la vida se vive una vez. Yo digo lo que me rota. Yo soy anarquista, a mí que me importan las instituciones, yo no quiero las jerarquías. Diga, visca la columna de Durruti! Us en recordeu de Durruti? Aquest paio és el que va fer la llibertat, tot el que és mentira cochina. No, necesito aquests espaiaments. ¿Qué pasa? Bueno, pues entonces lo que continuaba diciendo, que pierdo el hilo. A ver, estaba con lo de las fallas, ¿no? Que, bueno, entonces yo, pues digo, quiero llamar la atención, llámala la atención. Entonces yo, la verdad, sinceramente, en la comisión que yo estaba haciendo la falla, a las falleras las veía bastante putas de ellas, ¿eh? O sea, muy ligeras, las chicas estaban cachondas todas, oye, miraban a mi marido que se lo comían. Digo, la madre que las va a parir, pero cacho putas. Bueno, entonces yo hice un demonio, todo rojo y grande, ¡pum!, que impulaba a una de las falleras con todos los moños de la peineta. Luego hice una Rita, me cago en Déu, un parell de pobrots allí, sota l'espardanyeta. Bé, i llavors, pues clar, la gent diu, ¡ay, qué gracia! Uy, este año sí que llamaremos la atención, perquè la falla se deia, de València a Brasil només hi ha un fil. I sí, jo dic, sí, perquè València, les falles, allò, pues això, la samba, vamos sambando, vamos andando, i dic, pues això té que ser tot el mateix, vull dir, aquí falleres, taronges, plàtanos, pues tot, i si ben se'n va, vamos andando. I jo dic, pues res, jo vaig fer això. I llavors arriba el dia del museu del ninot, del ninot indultari, del rotllo aquest patatero, i jo dic, bueno, ¿yo qué llevo a la exposición? Diu, pues lleva el muñeco ese de la Rita. I aló, si no va a pasar nada. Digo, pero esto no pasa nada. I jo vaig posar, Santa Rita, Rita, a mi novia no me la quitan. I bueno, jo, com la veritat, jo allí a Barcelona havia criticat el sistema de la Cavaller, l'havia fotut de puta cap a dalt, i vull dir, havia parlat de tot el que m'havia rotat, havia parlat del sistema del Jordi Pujol i tantes coses, mai m'havia passat res, doncs ambient de falles i crítica ho veia lògic, no? Doncs parlar de la Rita que sortia de l'armari, per què no? Per què no? I dic, res, doncs bé, foto la nina aquesta, que media 2 metres ella, tota despullada, amb aquella cosa insortida, i la porto a l'exposició. Collons, allí no va llamar l'atenció el ninot. Dic, pues quin asco. Veus tant que volia llamar l'atenció i no l'ha llamat. Pues el dia següent, les províncies no van tindre pobres de dir-me a mi la cara que allò era una indecència, que allò era una marranada. No van tindre els pobres de dir-me la cara. Però llavors ells, com fan tot sempre, perquè no tenen pobres de fer-ho la cara, perquè si ara tenen pobres que ningú que em fa un Déu. Bueno, doncs llavors, com no tenen pobres de fer-ho la cara, m'ho van fer per darrere, és a dir, no per darrere no m'ho van fer, vull dir que m'ho van fer per darrere en el sentit de que jo vaig deixar el ninot a l'exposició, però després ells van trucar en seguida als fallers indignadíssims i això aplaudit per la senyora Rita Barberà, el van destrossar el ninot, el van destrossar, van fer fotografies i ho van fotre en el diari en el Levante així.
muñeco insultante de la alcaldesa la introducido esta persona catalana y no sé què más, i esta senyora, tal i qual. O sigui, quan els fallers m'havien aprovat aquest ninot, quan és un ninot que està dintre del còdic de la crítica i del que tindria que ser la crítica sarcàstica de les falles, i simplement me'l van trencar, me'l van censurar, i l'alcaldessa va aplaudir aquest fet, que és un fet d'atemptat a la propietat intel·lectual. Llavors, anem a veure, ara allò de les fotos, vale, però això no em sorprèn, però si no hi ha llibertat d'expressió ni hòsties ni res, aquí, home, llavors em va caure el vel del que són les falles. Les falles són una puta merda, és això que són les falles, i punt, és el capitalisme elevat a l'enèsima potència, perquè això de València és el reducte del franquisme encara, enteneu? És el reducte del franquisme i no una altra cosa. Bé, jo ara, desenganyada del que són les falles, clar que faria coses de falles. Bueno, jo ara ja de les falles passo olímpicament, però quins temes jo faria, per exemple, de les falles? Anem a parlar de temes guapos de les falles. Jo parlaria de la gran mentira nacional, però la gran mentira nacional no la que plasmen aquestes falletes de tants de milions, que ai, pues i los trajes i la xicuco, els trajes del Costa i de l'altre, i pues jo, i quina crítica més heavy, quina crítica més forta. No, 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 jo parlaria del gran carnaval que és la corrupció que estem visquent en tots els sentits, en un sentit i en l'altre. I com deia Lenin, dintre d'un capitalisme podrit sempre hi ha un socialisme podrit, sempre. Després la manca, clar, d'esportivitat política, és a dir, no hi ha esportivitat política ni ideològica, no s'accepten les idees diferents, o si no ja veu el suport que han fet en els partits d'esquerres, de veritat d'esquerres, que han apostat de veritat per idees i per al poble, com la pròpia izquierda hundida els ha fotut vius i els ha criticat perquè no traguessin, ni siquiera poguessin participar en el Parlament Europeu. Anem a veure, perquè sempre s'està dient que els d'esquerres, els que estem dient que hem de parlar a favor del poble i de tot, uy, aquí hay cosas raras, aquí hay amigos de... ya sabemos de quién, de aquellos que están en el País Vasco. Llavors què passa? Que aquí no podem dir res, aquí hem d'estar tots amics o dels socialistes. Pues me quedo. Pues mira, em quedo. Em quedo, què et sembla? Bueno, pues seguirem parlant perquè això és normal. Això m'agrada, perquè això és la realitat del que passa. Vull dir, això és la realitat. Dir-ho en el gueto no passa res. Les coses s'han de dir a la cara i s'han de dir així en el carrer. I la meva manera de fer política és aquesta, és dir les coses així. I si quan tinc oportunitat, ho dic. Bé, anem a veure, les esquerres no existeixen. No existeixen, en aquests moments no existeixen. En aquests moments ens hem aburgesat tots plegats. L'esquerra que hi ha, l'únic que li interessa és fer-se un cul ben gros en el Congrés de Diputats, tindre la seva paga i penseu que en 2 legislatures ja tenim la vida solucionada. Això és el que pensa Izquierda Hundida o el que pensa el que queda del PC, etc. En realitat no hi ha ganes de trencar amb el que hi ha. I si no ens espavilem i veritablement la revolució la fem nosaltres, vindrà una altra vegada l'espanyol del bigote i aquest paio una altra vegada imposarà la privatització i imposarà els límits del que és l'economia precisament capitalista, però en el seu estat més elevat. Bé, a mi m'agradaria parlar de tot això, les falles, tot això, però dir-ho així, de cru, i dir-ho així de real, perquè això és veritablement un llenguatge, una comunicació amb el poble, un transmitir idees de veritat, no dir cosetes, succedanis de cosetes. Venga, te esperamos allí. Mira l'Oil. Pues mira, visca Catalunya, cabrón. Bueno, pues mira, anem a veure, jo vull començar parlant de que, com els hi fot, Mireu, jo podria intentar parlar valencià, però és que me surt molt malament, no em surt, no sé fer l'accent de València. Jo soc de l'Empordà.